Avui tenim un dels grans de la tele, amb unes audiències formidables, amb unes crítiques excel·lents, i és més, avui tenim revolucionat el plató. Des de la maquilladora, el senyor dels micros, que per cert està millor de l'esquena, és que tenim el Berni, que sembla que tingui 85 anys. Sí, sí, sí. Sí. Mireu... Com treballa. Mireu com treballa el senyor, sí, que teòricament ha d'estar al cas dels micros. Ara, aquesta hora està així, però d'aquí una estona estaran patates fregides. Diu que la culpa la té el matalàs que s'ha comprat, sí, que no t'estranyi. Sí. Però el cas és que avui ens visita el senyor Évole, el Follonero, Jordi. Senyor Follonero... Molt bé. Jordi, un plaer. Alfons, i moltes felicitats pel programa moltes i pel gràcies. Llibre. Primera qüestió, un rumor que s'ha escampat per Barcelona. Diuen que ho deixaràs, no serà veritat. No, no és veritat, però m'encanta protagonitzar rumors. Ets tu el culpable, també. No, en absolut, tampoc, però no sé. A veure si has trobat un infiltrat que vagi escampant per Barcelona la idea que deixes el programa. No t'estranyi, perquè jo parteixo de la base de que tot el que veiem és mentida. O sigui que no m'estranyaria que aquesta persona es dediqui a generar un bulo a partir del no res. O sigui, podem dir que de moment Salvados té llarga vida, que no tens cap desig de deixar-lo. Salvados, havíem d'acabar la temporada ara a l'abril, que se'ns acabaven els 13 capítols de rigor, com tu saps, de les temporades televisives dels programes setmanals. Hem allargat fins a mitjans de maig, aproximadament, i allà sí que farem una parada, i al setembre, si Déu Nostre Senyor vol i el senyor Emilio Aragón també, tornarem. Home, després de fer-li arribar la guitarra de Chiquili 4 al Sant Pare, no sé si Déu està de la teva part o no, eh? Jo crec que sí. Jo crec que Déu és un catxondo. I llavors li deu agradar. Jo crec que li deu agradar més això que altres coses que fan els seus representants a la Terra. Segurament Déu és més catxondo que el Sant Pare, vols dir. Que Ratzinger? Sí. Home, que Ratzinger és un sieso, eh? O sigui, és un tio que la veritat, no sé... No li veig gaire sentit de l'humor. Tu creus que el mal de ventre que vas agafar aquell dia, aquell viatge, va ser producte d'alguna història divina o humana? No, va ser una hamburguesa que em vaig prendre a Palau de Plegamans. Humana. Humana. Humana, totalment humana. Humana, humana, 100%. Sí, sí, em fa una mica de vergonya parlar del meu llibre. Per què? No sé, em fa com venir a promocionar el llibre. No, jo, al fons, si no parlem gens en absolut del llibre, jo no m'enfadaré. Ara que ets més mínim. Sentint un venedor de llibres. Sí, home, no? És que, no, però és que quan jo he viscut això, a mi m'agrada que la gent vingui al programa sense cap pretensió més que la de xerrar i la de passar una bona estona, quan venen a Salvados o quan hem estat a Buenafuente, i ara em fa cosa veure'm aquí que amb l'Alfons amb el llibre a la mà i això, doncs, no, és una mica de pudor. De moment, de fet, el llibre té molt a veure amb el programa. Sí, el llibre és veritat, la història del programa, veritat, sí. I arran de la lectura del llibre també sorgeixen preguntes que fan referència al programa. Perfecte. Un programa que tu sempre has dit que encara no té un format definit, i això m'encanta. De fet, és cert, veus alguns Salvados i no té res a veure amb el de la setmana vinent. Algun dia trobaràs de debò l'esquema del programa? Crec que no sé fer-ho. I és una desgràcia, perquè a mi m'encantaria tenir un esquelet, una estructura de programa d'ara entre aquesta secció, ara aquesta, però és que ens cansem de tot. O sigui, de seguida que inaugurem una secció, a la segona vegada que la veiem ja diem ai, això ja està vist. Dic, sí, està vist una vegada. S'ha vist una vegada, no passa res, però tinc un equip darrere que em fot amb molta canya, és molt autoexigent, molt assembleari. Jo crec que a vegades crec que més que un equip som un grup d'ocupes on tothom aixeca la mà i opina i això a mi m'agrada. Segons he llegit, alguns o molts dels membres del teu equip són més heavies que tu. A l'hora de prendre una decisió, segurament no diré que tu ets el més prudent, però n'hi ha que són bastant més imprudents que tu. Molt més. Molt més imprudents. Sí, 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 sí. Són més joves, no tenen la fortuna que jo he aconseguit amassar durant aquests anys de televisió, evidentment, i llavors... Com no tenen aquest capital al darrere. S'atreveixen més amb tot, però a mi... Insisteixo que això m'agrada, i m'agrada que em portin la contrària, i m'agrada que em contradiguin i, bueno, que en tinguin un cert respecte, però el just per tenir una relació adequada. Jo he vist un respecte relatiu, perquè si ells són els primers que també t'han fet una broma a tu, sí, de respecte, poc. Ostres, és veritat, eh? Això... Jo igualment ho agraeixo, no? Perquè veiem fins a quin punt som vulnerables. Jo sóc molt crèdul. Jo qualsevol notícia dels que nosaltres hem infiltrat a la premsa me l'hagués cregut. Tu series un Pedro J. Ramírez. I tant, i tant. Bueno, sí. Però sí, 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 sí.
Sí, sí, jo m'ho creuria tot. Ara, viviu en un món que ha de ser molt angoixant, perquè l'equip del Jordi fa bromes al propi director del programa. Tu et dediques a fer també bromes i a col·locar infiltrats a un munt de personatges. Dins del llibre també hi ha una notícia que és falsa. Un capítol. Arribarà un moment de psicosi que no podrà sortir al carrer, eh, Bolé? Jo, sort que he encertat la notícia, que no la diré. M'ho ha dit abans de començar el programa. Ell m'ha dit quin era el capítol infiltrat, cosa que m'ha sorprès. No t'ho dic perquè tinc por de fer-te una pregunta com si fos real i quedar-me el més absolut dels ridículs. Saps el primer que m'ha sorprès? Que t'haguessis llegit el llibre. Oh, o sigui, però és que això t'honora molt. Tu saps la quantitat d'escriptors que van a les televisions i veuen que el presentador o el locutor de ràdio, qui sigui, no té ni idea. Li han passat una sinopsi al seu equip, unes preguntes. T'ho dic perquè jo ho he fet. Jo he entrevistat a gent que em presentava el seu llibre i jo no me l'havia llegit. Mm-hmm. I quan he arribat i m'has dit el capítol infiltrat és aquest, he dit, joder, macho, aquest tio és un màquina. Però més val que m'ha encertat, perquè si m'arriba a dir no. Exacte. Bueno, però igualment haguessis demostrat que l'havies llegit. Suposo que ara estaràs esperant quan t'entrevisti la gent saber realment qui és el que encerti i el que no. També té morbo. I perquè, sí, perquè la solució no ve com els pasatiempos del 10 minutos. Léalo al revés. Nosaltres volíem a qui ho encertés regalar-li un llibre de Quim Monzó, que és el prologuista de... Però el Quim Monzó edita amb una editorial diferent a la que edita el nostre. I llavors aquí les editorials són unes coses tremendes. Llavors quin premi té ell ara en aquests moments per haver-ho encertat? La meva amistat eterna. És que no tinc cap cosa material. M'agradaria que sigués una cosa més maca. No, si nosaltres som igual de cutres, tu no pateixis. El pròleg és sensacional, perquè et destrueix completament. Però jo no sé per què. Jo m'hagués agradat censurar-lo. El que passa és que tampoc és original, perquè el Quim Monzó ja l'han censurat, el van censurar a Televisió Espanyola, el peor programa de la setmana, i llavors tampoc et veus en cor de censurar un tio com Quim Monzó. La culpa és meva, per demanar-li un pròleg a Quim Monzó, quan ja saps que acabarà escrivint el que ha escrit. Sí. Escriu unes barbaritats... Bueno, no ens parlem, com pots imaginar. O sigui, ens hem retirat la paraula... És un insult darrere l'altre i, sobretot... El desig que la gent no llegeixi el llibre. Això és molt dur, eh? I si el compra, que l'utilitzi com a arma arrojadiza. Sí. Jo també he intentat revenjar-me... Que sea convenientemente lanzado. Es un arma arrojadiza que puede dejar tuerta de por vida a la persona que usted más odie. És molt dur. Jo als agraïments també li he dedicat unes parauletes a Quim Monzó. Els agraïments del llibre, que estan per aquí a la següent pàgina o... Crec que està una mica abans, no? Li he posat a... T'ajudo? Sí. Puc ajudar? Ostres, quin programa més àgil. Molt. El convidat es pot aixecar. Pot aixecar i pot manipular la càmera aquesta, si vol. Hòstia, has tret els agraïments, no hi són? No, que no els he tret els agraïments. Els estic buscant, però... Segur que l'has escrit tu, el llibre, perquè darrerament ha vingut bastanta gent que no escrivia el llibre i no sabia on tenia tanta cosa. A veure si escrigui jo el llibre. No tinc temps d'escriure aquest llibre. A veure si té un negre com la Quintana. No, aquí. El engreído cabronazo Quim Monzó. Que sutil, eh? Home, és que ell tampoc ho ha estat gaire. El follonero i el cabronazo. Tots dos. Sí, sí. No, bueno, s'ha perdut una amistat que prometia, l'amistat amb Quim Monzó, la meva amistat, i s'ha quedat. En canvi, veig que tens una amistat del Corbacho, tot i que teòricament doblement t'has aprofitat d'ell. Sí. Teòricament. Sí, sí, teòricament, Corbacho havia de ser l'original follonero, sí. I teòricament la frase, títol del llibre, també és mitja idea de Corbacho. Efectivament, o sigui, i tot el que faci Corbacho a la seva vida, jo ho aniré copiant. O sigui, no m'estranyaria ara acabar a La Cubana, per exemple. Però sí, el follonero era un personatge que es va inventar un dia el José a la grada, ficant-se amb l'Andreu, el que passa és que el José era conegut i no ho podia fer, i ho vaig acabar fent jo. I la frase, també és una frase que em va dir el José, resumint una mica era la filosofia... Era una frase, un eslògan d'un whisky. D'un whisky, sí, de White Label. Era... Del whisky que us patrocina a vosaltres al Tarrac Pack, no? En aquest cas, també. També. O sigui, sí, que ens patrocinava, perquè ara no estem fent el Tarrac Pack. Però quan sortiu de gira, sí. Sí, però de veritat que no hi ha cap vincle entre el títol del llibre i White Label. No veig ni un duro. Has comentat que quan estaves fent de follonero a Buenafuente havies de prendre't una cervesa per anar amb el puntet. Sí. Amb el whisky no? No m'agrada perquè vaig emborratxar-me amb 16 o 17 anys amb bourbon, que és un tipus de whisky, sí. em vaig posar molt malalt i no el puc ni ensumar. Mm-hmm. Em passa amb el whisky i amb el patxaran. I amb el patxaran. És molt cutre agafar un pet de patxaran, sí, però... Sí, això és el més cutre que he vist en ma vida. Però jo ho he fet. Més aviat és pobre, però...